és certament eh, eh, sorprenent que el membre d'un govern que s'ha caracteritzat durant aquest eh, any i mig de mandat per la seva eh, poca capacitat eh, d'acció, eh, per no dir per la seva incapacitat d'acció, i que vostès saben, a més a més, que reiteradament des d'aquest faristol nosaltres hem estat denunciant a davant d'aquesta situació un representant del govern, concretament el conseller Mena, eh, comparava ahir el govern eh, del Partit Popular, el govern espanyol, amb un gripau o amb uns dinosaures que no se sabien adaptar a l'entorn eh, acusant el govern d'inactivitat. No. El que podria fer el senyor Mena és precisament, doncs, per exemple, eh, dedicar-se a combatre aquesta informació que ahir mateix coneixíem mentre ell eh, doncs, feia pena amb aquestes eh, afirmacions al mateix temps Eh, coneixíem per part de l'Associació de la Federació de Treballers Autònoms que eh, doncs, Catalunya és un dels llocs de l'Estat on els autònoms tarden més a cobrar les factures de les administracions. Per tant, seria bo que el conseller Mena es dediqués a complir amb les seves obligacions a fer, doncs, ús de les seves competències i a no perjudicar greument els treballadors autònoms i les petites i mitjanes empreses catalanes incomplint les seves obligacions d'acord amb el seu propi autogovern en lloc d'esperar que sigui el govern de l'Estat qui vingui amb els plans de proveïdors a pagar les factures que el govern no paga. En lloc de, per tant, insultar el govern d'Espanya fent, doncs, autèntica pena amb aquestes declaracions, seria molt millor que es dediqués a complir amb les seves obligacions. I recomanem que dediqui una mica de temps a llegir els acords del Consell de Ministres de cada divendres i comprovarà com tots els eh, acords dels Consells de Ministres mm. i reals decrets que s'aproven en aquest mm, govern doncs, eh, són realment la mostra d'un govern actiu que no tan sols pren accions, sinó que en pren reformes importants, cosa que el govern de la Generalitat fins al dia d'avui ha estat incapaç de fer.